Molt bon dia a tots i benvinguts en este dimarts 14 de gener, que ja és la Costa i Sant Antoni. El dia és el dia 16 o el 17, senyor director? Ara no sé si és el 16 o el 17, Sant Antoni. Però ja sabeu que com tenim el Facebook, doncs podeu posar ahí. Ai, Susana, que Sant Anton o Sant Antoni és el dia 16-17. I així nosaltres ja ho sabem. El dia de la foguera sé que és el dia 16, però Sant Antoni serà el 17. No sé, ara mateix ja estic un poc liada. Estem a 14, cada vegada més prop. I avui anem a fer un repàs de tot el que tenim, perquè atenció, perquè jo sé que el primer convidat que tinc avui ací enamora a tota Espanya. Dic a tota perquè sí, xics i xiques. Òscar Ramos, el coneixereu pel seu paper de Robert en l'Alqueria Blanca, però també ha estat en Centre Mèdic i moltes altres sèries, moltes altres sèries, que ara ell ens ho contarà. Jo va fer un Instagram d'estes de preguntetes este cap de setmana i jo he anat ahí un poc agafant aquestes idees que vosaltres, els que esteu en casa, voleu transmetre-li. Després d'ell també tenim reportatges en directe, tenim connexions en directe, reportatges. Tenim també a Vicent Úbeda, que és el president de l'Associació contra el Càncer de Guadassuar. És el nou president i ve acompanyat també de Paqui, membre de l'associació. Fins ara hi havia una directiva, ara ha canviat i ell s'estrena com a president i s'estrena en televisió per a donar-se a conèixer. Tindrem també en el nostre apartat a Pasqual García, el nostre periodista esportiu, que ens contarà tot el que n'hi ha esta setmana en quant a esport en València, Horta i la Ribera. Tindrem també la nostra secció d'assessorament d'imatge en Rocío Parrilla, que avui ens contarà també sobre tot l'assessorament i tot el que hi ha. Què ens contarà avui? Colors, ja sabeu que ella ens conta tot el que ve millor a cada persona. I tindrem moltes coses més així en el programa. A Vicenta Alcácer, presidenta de Tirus de València, que també estarà per a contar-nos aquests trucs de les rebaixes. Tot això i més així en este programa. I ara el que anem a fer ara sí que vos presente. Jo he de dir que soc fan, soc seguidora, m'encanta i tindre-lo així és una de les coses que la meva professió me dona, així és que jo dono les gràcies. Tinc a Òscar Ramos, què tal? Com estem, un gran actor i que avui està així, en este plató. Què tal? Bon dia i gràcies per convidar-me. No, per favor, gràcies a tu per vindre, perquè jo et faré les preguntes meues, per supost, però preguntes també de la gent que vol saber sobre tu. Jo voldria anar, començar un poc per aquest paper de Roberto. Era Roberto, no? Sí. Robert, sí. Robert. Era Robert, advocat, i que nosaltres, sens dubte, coneguerem un poc més en aquest paper, que enamorares, que totes volien ser... Jo volia ser la dona de Robert. Sí, i soc molta amiga de Lola Molto, la que feia... Clar, és que és de Carlet, ella. Sí, soc molta amiga i li diria, jo vull que el teu fill ja, al menut, que també conec, per supost, a Nani i també tinc l'honor de conèixer a Miguel Barberà. I la veritat, jo d'ells no es diria res, però adora sí, adora Lola. Conta'ns un poc com naix, per fi, perquè la faena de l'actor en si és complicada en el sentit de tindre una faena estable i tal. I estudies molt, però com arriba a aquest paper? Aquest paper que vos fa en aquest moment ser els actors de moda en la Comunitat Valenciana. Va ser molt curiós perquè jo vivia a Madrid, estava fent coses per Madrid i vaig fer un primer càsting per a l'Alqueria. Mai vaig saber res més. I a l'any de fer aquest càsting em va telefonar la meva representant: te'n recordes d'un càsting que feres per a Canal 9? I jo, se m'havia oblidat, no me'n recorde. Bé, que el projecte s'havia parat, però que ara retorna i volen fer-te una segona prova. I jo no me'n recordava ni de la primera. Vaig fer la segona prova en Miguel Barberà i ja me confirmaren per al projecte. I res, vam començar, ningú no sabia si la cosa funcionaria o no. Es va estrenar el primer capítol i ja vàrem fer una audiència molt més per damunt de la mitjana de Canal 9. I al poquet ja renovarem
I així una temporada, rere l'altra, rere l'altra... I anàveu pel carrer que no podíeu ni anar. No podíem caminar pel carrer, sí, sí. No, i encara avui, bueno, este cap de setmana m'han reconegut, no sé, com 4 o 5 persones, que ja fa molts anys que no s'emet l'Alqueria, però la gent encara té la imatge, no?, de, bueno, dels estan, personatges. Bueno, vídeos en casa que venien els packs i tot. Sí, sí, veritat. I està tot ahí. Jo vaig poder veure, a més, unes de les preguntes que te feien, és molts seguidors teus i seguidores... I molts se'n recordaven d'aquest paper. També de Centre Mèdic, no? Que molts te preguntaven si continua tant un com l'altre. Sí, clar, és que Centre Mèdic va ser l'última sèrie que vaig fer, que es va emetre l'any passat. Este sí a nivell nacional. Sí, era diària i clar, ahir també me reconeixen prou. En quin paper te quedes? El de l'advocat, el del metge? Bueno, jo... Tots els recorde amb molt de carinyo, no? Perquè passes molt de temps en els personatges, els has de defendre i no sé. Però probablement Robert és el que més carinyo li tinc, perquè varen ser 5 anys fent aquest personatge com 10 temporades i quan et passes tant de temps fent el mateix personatge acaba quedant alguna cosa dintre teu, no sé. I què diuen els teus pares? Sobretot en el personatge de Robert, perquè jo me consta, perquè m'ho han dit, ha vingut el pare del que fa el paper de Robert, i tots li diuen, perquè sé que és comercial o algo així. Sí, i... era, ara ja s'ha jubilat. Veus com sé? Sí. Si és que ho contem així al final. Sí, al final coneixien més a mon pare que a mi. Clar, perquè ell feia rutes. Ja que ve el pare del Robert, el pare del Robert, sempre el pare del Robert. I ma mare, que treballava a l'Hospital Doctor Peset, clar, no era Victòria, era la mare de Robert. La mare de Robert. Tu eres de València, vius a València. Sí, vaig néixer a València i he tornat a la terreta fa uns mesos. He estat vivint fora i ara he tornat. Tiempos de guerra és una altra de la sèrie. Que tens un fum, que no és que ens queden soles en eixe paper de Robert, sinó que és Centro Médico. I és a València, però Tiempos de Guerra... Sí, Médico. Tiempos de Guerra va ser més una col·laboració perquè la productora era Bambú, és una productora molt, molt potent i jo ja em coneixien i va ser per un capítol només, però varen tindre un problema que es veu que l'actor que havia de fer el meu paper els havia fallat a última hora tal, i me varen telefonar si ho podia fer i clar, vaig dir que sí, perquè... No sé, Bambú mola. Bueno, La que se avecina, sí. No sé, Un cop definitiu, Núvols amenaçadors, La visita de consciència... Estes últimes no sé què són. Ah, pues està... No sé si són capítols que no me'n recorde, però sèries no... Un cop definitiu 2012, Robert, el paper de Robert també, però... Ah, igual són capítols, ai, noms de capítols de l'Alqueria. Sí, perdona, és que pensava que estaves parlant de projectes i dic... No me sona, no? Però si són capítols, Amares para siempre. Sí, Amares para siempre. Misterioso asesinato, diu el director, que susto, el susto me l'han portat jo. No, clar, és que només de l'Alqueria vaig fer 100 i pico capítols, clar, sí. I només els noms de... Per què desapareixes? Que bona pregunta. Bueno, vaig desaparèixer 2 vegades. Sí, després tornaré. Sí, no sé, perquè els actors de vegades fem aquestes coses. Sí, la primera vegada que me'n vaig anar era perquè jo necessitava una temporadeta de descans i me'n vaig anar a viure a Londres i a estudiar allà. I clar, van justificar que li posava les banyes a la meva dona perquè tornava a la franceseta, tal... Sí. Però bueno, vaig estar un any fora... Però no te preocupes, que a mi me cauis igual de bé. Ah, mira, gràcies, perquè la gent me va odiar, eh? La gent, però què li has fet a Raquel? Me deien de tot pel carrer. Clar, és que la parelleta Raquel Robert era molt volguda. Sí, era molt xulo, era molt xulo, és veritat. Sí, sí. Però això són els guionistes, tu, els guionistes. Bueno, clar, però de cop i volta un dels protagonistes diu que se'n va i clar, t'has d'apanyar des de guió, no? Has de justificar que el personatge se'n vaig a... I a més, és que moltes vegades la gent del carrer no ho comprèn. I no. Jo, ma abuela té 88 anys i te ho ha de dir, perquè ella és mega fan de La creïlla blanca. La creïlla blanca. És que ella li diu La creïlla blanca, sí, i li dius bé i ella te diu, guai, pues això estic dient jo, La creïlla blanca. Okay. No sap dir-ho, es pensa que està dient-ho bé, però no sap dir-ho. I ella, jo li ho havia dit, iaia, avui ve Robert, el teu Robert, i ella, ai, tant, no sé què. Si per ella haver sigut, estaria així també. La gent del carrer se creu els personatges. Sí, sí. Bueno, no crec que tot el món, però... Però els més majors, per exemple, sí. Sí,
molta gent es pensa que eres el personatge. A mi m'han demanat consell com a advocat pel carrer. Sí, una dona me demanava consell per a un divorci o no sé què. Jo li vaig dir, senyora, és que jo no sóc advocat. Com que no? No, jo sóc actor. Te veig tots els dies. Jo no faig d'advocat, clar. L'última sèrie que vaig fer, la de Centro Médico, òbviament no sóc neurocirurgià, o com es diga. Clar, si me poses perquè t'apanyi el cervell, probablement n'hi haurà un problema serio. Clar, jo sóc actor. Igual que si faig de psicòpata, doncs no sóc un psicòpata, o vull pensar que no ho sóc, però fem personatges, clar. El problema és que si eres bo, tot el món te vol, sí. I si eres mal, quan t'eixes al carrer, també t'hi diuen de tot, com si fores el personatge de deberes. Sí, bueno, formo part de la faena. Perquè jo tinc un amic que està en la sèrie, bueno, és actor molt reconegut de telenovel·les, Roberto Mateos, no sé si el coneixeràs, que està en El Dragón, ara mateix a Netflix, i és el mal, malíssim, tal, i vaig pujar un vídeo en ell i comentava, va dir el nom i com un nom que no me recorde com es diu en la sèrie, diu, si me'l trobe per ahí, sí. El deixe a trossets d'allà i contesta, ve Susana lo que crea uno. Sí, sí que és veritat, a la gent li costa de vegades separar el que és una cosa d'una altra, però bueno, va en el pack. I en què està ara mateix a Òscar Ramos clavat? On te podrem veure? És que de moment no es pot dir res. Ja estem, no, tots igual. No, és veritat, a mi m'agradaria molt dir-ho, però sí que és veritat que les productores i tal es posen molt serioses en aquestes coses i no deixen dir res. Però bueno, sí que n'hi ha un parell de cosetes ahí, quasi, quasi. La productora se pot dir? No. No. Madonna Carabases. No, Carabas sale a Brandon. Però bueno, en teoria una de les coses seria per a l'autonòmica, per a Apunt, i si tot va bé, l'altra per a Nacional. Per a Nacional. Ahí està. Tu estàs en Madrid? Bueno, ara tenes... No, ara estic a València. No hi ha res com a València. Sí. Però Madrid tira. Sí, bueno, en Madrid he viscut tres vegades, en tres moments diferents, i la primera vegada 5 anys, la segona 3 anys i pico, clar, d'on te criden... Te comprenc, perfectament, te comprenc. D'on te criden, pues has d'anar i ja està. Pues, Òscar, moltíssimes gràcies. No sé si vols afegir alguna cosa més. És que jo diria, perquè pel·lícules també has fet. Pel·lícules he fet dues, només. Una, Males de la Iglesia. Dos només, diu. No, és que costa més. Treballar en cinema és molt complicat, és un sector molt tancat, es fan poques pel·lícules... Llavors, és més difícil. Jo sé que per als actors el fer una pel·lícula és guai, però ens agrada més, o sigui, jo crec que les sèries, perquè la gent està ahí veient constantment. A mi m'agrada molt el teatre. Ah, això és una altra, te podem veure? Ara no, he estat 5 anys fent teatre, però ara mateix no. Estic esperant per audiovisual, però bueno, que si me criden per a fer alguna coseta de teatre a València, jo encantat, perquè a València només he treballat un mes en tota la meva vida. He fet més teatre a Madrid que a València i m'agradaria molt poder fer teatre a la meva terra. El Principal, el Talia, l'Olímpia, qualsevol. Ai, i nosaltres lliure. Anirem a veure. Volem veure a Òscar Ramos, Robert, de l'Alqueria, el teu paper en hospital, en centro médico, quin era? Silva, el doctor Silva. O el doctor Silva, con Wigau, altres papers. Volem veure-lo. Com... Sí, director, sí. Volem veure... No te dic el que m'ha dit perquè me fiques roja. Ui, no, digues, què t'ha dit? Que la gent vol saber-ho. Vinga. No. No, que me fiques roja, me dona vergonya. Què m'ha dit? Tu voldries estar dalt l'escenari en ell? Pues sí. Bueno, que podem també... fer alguna improvisació, alguna també, coseta. No? Clar. Ja està, jo vaig i tu me traus del públic i ja està. Clar, si ahir fem alguna escenetà, clar que sí. Moltíssimes gràcies, de veres. No sé si vols afegir alguna cosa més d'última hora. No, que moltes gràcies per tot. Gràcies a tu, de veres. Mil gràcies. Nosaltres ens anem ara a fer una connexió en directe. Tots atents, eh?